Hola, com esteu? Aquí Laura Clemente, la Clen Cultura, Ona Cultural. Anem a parlar amb l'actor Pau Rosell, habitual del nostre programa. Aquesta vegada no estarà amb Ivan i els gossos que hem pogut veure diverses vegades, sinó que amb una obra d'Àlex Souch, que es pot veure al Tantarantana, en direcció de Montse Rodríguez Closella, interpretació d'en Pau, Carla Torres, danès, dramaturga, directora i actriu, i Joan Sureda, que va sobre les famílies, l'autisme i altres temes relacionats. Molt interessant aquesta obra i ara mateix anem a parlar amb ell. Ara sí que aconseguirem parlar, que hem intentat abans. Hola, Pau, què tal? Com estàs? Molt bé. Molt bé. Disculpa pels problemes tècnics, és que No passa res. fer ràdio des de casa és complicat. Però almenys és bonic també poder fer ràdio des de casa. Sí. Finalment, els meus veïns han deixat de fer obres, perquè el problema és que estaven fent obres també, saps? Vale. I haguéssim sentit allà una troca, saps? Ja. Afortunadament, ara ja se'n van a dinar. Doncs vinga, anem a parlar sobre aquesta obra que jo no he pogut veure, però l'Òscar Boix sí, però és un tema que a mi m'agrada molt, que és un tema sobre les neurodivergències, l'autisme, i tu interpretes al fill de la parella que està formada per els actors. No, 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 No? no. No? Jo interpreto el cuidador del fill. Ah, ostres, he pensat que m'interpretaves el fill. Molt bé, molt bé. No, no, no. Molt bé, perfecte. I el fill és aquesta titella tan maca, no? Exacte, Molt que bé. l'ha construït el Martí d'Oi. Perfecte, molt bé, molt Amb bé. molt de carinyo. Molt bé. Doncs, bueno, això que parlem d'una família diversa, com moltes hi ha a Catalunya, com moltes hi ha al món, no? I els reptes, no?, que això suposa, i també d'autisme, etc. I aquest cuidador que interpretes tu, que has de parlar amb aquesta família, no? Exacte, la figura del cuidador és la que està al mig entre el conflicte que tenen de la gestió dels límits i de totes les cures entre el pare, la mare i el fill. Exacte, perquè una família diversa s'ha de cuidar molt. O sigui, lògicament, primer el fill, no? A tenir cura del fill i que estigui bé. Després, aquesta família també s'ha de cuidar ella mateixa per poder tenir cura bé d'aquest fill, no? Sí, totalment. De fet, l'obra va parlar una mica d'això, de quan no pots cuidar els teus límits i estàs tota l'estona, o sigui, la teva vida existeix per cuidar els altres, doncs la teva identitat com que es difumina, no? I quan no la pots reconèixer i tot comença a trontollar molt, doncs segurament les relacions, en aquest cas, de matrimoni dels pares, es trenquen molt. Clar, exacte. Sí, es pot trencar. Jo conec casos i casos en què, per exemple, s'ha enfocat molt més la mare o s'ha enfocat més el pare i llavors han hagut malentesos, etc. I, bueno, doncs l'Òscar ens volia fer unes preguntes, perquè l'Òscar Vinga. no pot ser amb nosaltres, Vale. però és com si fos, eh? Ha estat d'estrena també l'Òscar i tot aquests dies. Doncs mira, et pregunta primer de tot aquesta. Hola, Pau, com estàs? Abans de tot, felicitar-te per l'obra. Vaig gaudir-ne molt i el més important crec que vaig entrar bastant bé a la història que vau explicar. La primera pregunta que et volia fer, Pau, en aquesta obra hi ha molta utilització de feu servir un títere. M'agradaria saber com ha sigut el treball pels tres actors a l'hora de fer moure aquest personatge tan bonic com el Lawrence. Hola. Doncs, ja has vist, no? Pues perfecte. Sí, doncs el treball va ser un regal perquè nosaltres no sabíem res de manipulació de titelles ni teatre d'objectes i a mi sempre és un món que m'ha interessat molt. I la Montse Rodríguez, la directora, ha treballat com a actriu en un espectacle de titelles fa molts anys i llavors ens va orientar donant pautes per poder fer una manipulació molt precisa perquè lo difícil d'aquesta proposta és que no estem com a titellaire, sinó que tenim el nostre personatge i, independentment, el Lorenz ha de semblar que és un actor més, que té vida. Sí, I sí. això ha sigut molt bonic poder treballar posant capes. Al principi era tot muntar com una altra obra a la vegada,
com si fos dansa, com una coreografia, i bueno, al final hem anat confiant i s'han acabat confusionant les dues. L'Alex Souths, per cert, és un dramaturg de Newcastle que té molt de prestigi i doncs és fantàstic, no? Tu ja tindràs un grau en grans dramaturgs britànics, eh? Entre de tot. Bueno, de moment em porto dos que sí, que la veritat que han escrit textos molt bonics, sí, sí. Molt bé, doncs l'Òscar té una segona pregunta per tu. Vinga. També m'agradaria saber, Pau, com ha sigut el procés de creació, ja sigui el teu personatge, i el procés de creació vers a un text que ja està escrit i el teu fet és una versió. Llavors és també saber com dramatúrgicament he pogut vosaltres canviar coses o estava el text com molt tancat. Doncs el procés de creació amb el text ha sigut simplement entendre'l i escoltar molt bé el que diu i les perspectives que estan ficades dins el text. I encarnar-les, estar al servei de la història. I després, com som conscients que és un tema molt delicat, doncs durant tot el procés hem estat acompanyats de persones amb autisme, de familiars amb fills autistes, de docents que treballen en escoles d'educació especial, perquè necessitem la seva validació, perquè òbviament estem parlant d'ells i quan expliques la història d'algú, doncs necessites que se senti representada. Molt bé això. I doncs ara, abans de passar a la tercera pregunta a l'Òscar, a mi m'agrada molt que he treballat amb gent o sigui, que treballa amb neurodivergents, amb persones de condicions d'espectre autista, per aquesta sensibilitat. I llavors, com us heu sentit vosaltres? Us heu emocionat molt treballant aquests personatges? Ha sigut molt bonic perquè és un text molt incòmode sobre un tema del qual estem acostumats a rebre informació molt blanca o blanquejada, perquè sigui molt neta, en el bon sentit, eh? Sí. I llavors, aquest text és molt poc pedagògic, és molt controversial, en el sentit de que quan acaba la funció, no, jo crec que cada funció hem tingut com llargues converses sobre les cures, sobre els acompanyaments a nivell polític que tenen aquestes famílies. Llavors és un text molt bonic que genera moltes converses i obre molts temes. És com si no volgués donar resposta a res, simplement tirar la bomba i vinga cap a casa. Justament l'Òscar, a la tercera pregunta, parla de com es sent quan surt de l'obra, no? Ja veureu. Amb aquestes setmanes que ja heu realitzat l'espectacle, quin és el sentiment que veieu més que surt la gent quan surt? Per exemple, en el meu cas, vaig sentir amb molta tendresa, em dona molta tendresa a l'espectacle en si, també una mica de ràbia, de com l'estat encara no pot ajudar famílies que tenen aquest tipus d'infants. I com ho veieu vosaltres? Quines són aquestes normatives que hauria de canviar perquè una família que té un cas com el que té la família del Larry, com poder-los ajudar perquè no tinguin que fer el que passa durant l'obra? Sí, és un tema bastant complex. La rebuda que hem tingut amb el públic és bastant colpidora perquè, bueno, el públic marxa del teatre amb la mateixa situació amb la que acaben els personatges. I llavors, és veritat que la barreja de llenguatges de titelles en teatre d'actors de text genera molta tendresa cap al fill, però, sí. Clar, amb del que parla l'obra barrejat amb aquesta tendresa del titella, és com molt bèstia el contrast. I la veritat que és, a nivell del que proposava l'Òscar de parlar sobre les condicions que tenen aquestes famílies de recolzament a nivell econòmic, és bastant dur perquè no realment necessites moltes... Estem parlant d'un cas d'autisme molt, molt sever, eh? No generalitzem tot l'autisme en aquest espectacle, però es necessiten moltes cures, moltes necessitats primàries que no estan cobertes i bueno, això genera com un cercle viciós que no s'acaba de coses que es necessiten i que no es tenen i llavors es va fent la bola més grossa. Exacte. I bueno, heu tingut a la Yaiza Ares, que és una habitual de la maièutica, no? Sí, aquesta escenògrafa meravellosa. Sí, sí, sí.
Llavors, aquí s'han juntat dues companyies, Bambú, companyia de teatre, i La Maièutica. Sí. Tu formes part d'alguna de les dues ara No, mateix? No. no, no. Bambú i Maièutica són companyies de la Carla Torres i la Mireia Isal, Sí. que és l'actriu de la Carla Torres, que fa de personatge de Tam, de la mare, i la Mireia, que és la productora, i juntes han traduït el text de tot en ordre. Molt bé. I amb la Maièutica, és una, bueno, parlo per elles, però és una companyia de teatre, crec, com més de text, pel treball que han fet, i amb Bambú era una companyia amb actors amb neurodivergències i sense, i feien un treball molt interessant, sí. Oh. No, no, m'agrada molt la feina de la Carla com a dramaturga, com a directora, i aquí també m'agrada molt la feina de la Carla com a traductora, que segur que aquesta vegada que s'ha encarregat tant la Mireia, no?, de fer la traducció, com altres vegades també que ha traduït textos, ella és molt coneixedora del teatre europeu, la Carla Torres Danés, Sí, i... vam fer una recerca molt, molt xula per anar a parar amb aquest text. Molt Sí. bé. Doncs enhorabona per tota aquesta feina. Jo, a veure si el meu genoll està bé i puc anar-hi aquesta setmana, Vinga, perquè va, queden quatre funcions queden només. quatre funcions. I Sí. recordem que el dia 21, no, Pau? Exacte. El dia 21 hi ha col·loqui, no? No, el dia 20, el col·loqui ja l'hem fet, el 7 de maig va ser. El Ah! dia 21 de juny, que és l'última funció, el divendres, és una funció accessible amb audiodescripció, subtítols i llengua de signes. Ah, molt bé! Sí, Fantàstic, sí, això. Molt bé, sí. molt bé. Doncs sobretot això, famílies, ja sabeu que teniu aquest espai, sobretot el dia 21, per anar a famílies diverses, no?, perquè podeu anar-hi, i també sempre, el Tantarantana fa sempre tot el possible, no?, per l'accessibilitat, perquè jo he anat a altres funcions accessibles en altres obres de teatre, i que ho fan a l'Àtic 22 fins diumenge. Tenim de funcions, recorda quins dies? Fem funcions de dimarts a divendres a les 8 del vespre. Perfecte, ja ho sabeu, famílies i oients i públic, que vingueu perquè és molt interessant i, com ha dit molt bé en Pau, és un altre enfocament de les famílies amb diversitat i també està molt bé, és molt interessant, no?, que hi hagi aquest enfocament di diferent. Sí. Sí, perquè si no tot sempre s'enfoca des d'una banda o més o menys de bandes limitades, i jo he sentit també públic neurodivergent que demana que hi hagin altres enfocaments, que demana que hi hagin altres maneres de veure les Sí, coses, no? sempre és ric veure perspectives diferents, tot suma. Molt bé. Doncs, bueno, me n'alegro molt de parlar amb tu un altre cop. Igualment. Pau, una abraçada molt Una forta. abraçada, Laura. Que Adéu. vagi molt bé. Adéu. Com sempre, un plaer parlar amb l'actor Pau Rosell, que ens concedeix aquest temps amb nosaltres. I disculpes a ell, perquè ha costat aquesta vegada. També jo estic malalta, no estic bé i estic a casa. Llavors, bueno, sobretot després d'això, dir-vos que els meus directes i presencials estaran diferents l'any vinent, justament degut a aquesta salut més fràgil, però hi hauran. I seguirem també fent, hi haurà molt equipament aquí a casa per poder fer també moltes entrevistes des de casa. Fins i tot podré rebre la gent a casa. És molt interessant això. O sigui, la ràdio a casa meva, directament. I també altres ràdios, eh? Seguirem en contacte, lògicament, com no, amb Ona de Sants, amb Ràdio Hostafrancs, molt agraïda també, moltíssim, Didac. Després també, com no, altres connexions, estem parlant amb Ona Moments, que serà ara Ona Moments Catalunya, llavors tindrem més difusió allà, seguirem parlant amb un FM ràdio, com no, el nostre canal de la Clenc Cultura, ja us esperem ara, que també ens podeu escoltar aquesta entrevista a molts llocs, perquè molta gent vagi a veure tot en ordre. Com sempre, estimem molt tots aquests artistes, anem a recordar Carla Torres Danés, un petó ben gran. Moltes gràcies també moltíssimes a Pau Rosell per la seva paciència. T'estimem molt, Pau. A Joan Sureda, meravellós, com sempre. Segur que estarà meravellós. Aquesta Yaiza Ares, una de les millors escenògrafes que hi ha. Mireia Isal, una de les millors productores, juntament amb Carla Torres Danés, que també
ha fet la traducció amb la Carla, l'autoria d'Àlex Soubs, que és un dramaturg que ens agrada molt, i la direcció de Montse Rodríguez Clusella. Aquestes companyies, Bambú, companyia de teatre, i La Maièutica, amb disseny de llums i so d'Ivan Chamorro per Distrito 22, la comunicació de Saioa, Saioa, disculpa, Saioa, Ballets Tena, fotografia de Carlos Montilla i la titella, no oblidem, que és de Martí Doi, que és molt important aquesta titella en aquesta obra. Agraïments al Centre Cívic Navas, que és un centre cívic que ens estimem molt. Us recordem, Centre Cívic Navas, que no només som bona cultural, som també la Martinenca, Sant Andreu Podcast i Com està el món. Per això segur que direu, ah, sí, ens fan sempre ressò de les nostres notícies. Doncs sí. I com recordar això, no?, que ara no només tenim Ona Cultural, Com està el món, Districte Viu, sinó tenim molts canals de podcast també de notícies locals, des de les quals també farem molta, molta contribució a la cultura. Sobretot també que sempre estarem presents. Hi haurà vacances, hi haurà períodes vacacionals, però sempre estarem allà. I que aneu al teatre, aneu a veure, aneu al cinema, llegiu llibres, escolteu música, aneu a concerts, aneu a exposicions, sempre contribuïu molt a la cultura, perquè necessita molt la cultura del nostre recolzament, de la nostra participació i de la nostra visió de com vivim la cultura, perquè com més persones visquin la cultura així, la cultura estarà més visibilitzada i tindrà més recolzament institucional, perquè la idea seria que tinguessin dotacions, no que depenguessin de subvencions, etc. No, sinó que tinguessin dotacions perquè la gent de la cultura pugui viure tranquil·lament i bé, amb dignitat, amb molta dignitat, de la cultura. Fins ben aviat, oients. Adéu. Aneu a veure, sobretot, aquesta obra fantàstica, que a més és que ja, jo l'aniria ja a veure tot en ordre de La Maièutica i Bambúcia de teatre, fins al 21 de juny, queden això, només aquesta setmana, i funció accessible divendres 21 de juny, justament, l'últim dia. Això us espera al Tantarantana. Fins ben aviat. Adeu!